En el marc de les 30es jornades d'estudis penedesencs que enguany reflexionen al voltant del passat, present i futur de l'associacionisme cultural al Penedès, s'ha organitzat a Vilafranca una jornada que es farà el proper 13 de maig. Impulsades des de l'Institut d'Estudis Penedesencs i el Casal de Vilafranca, es compta amb el suport del Consell Comarcal que ha facilitat el contacte amb les entitats culturals de la comarca. El president de l'Institut d'Estudis, Ramon Arnabat, destacava que s'ha fet arribar a les entitats una enquesta per tal de conèixer les seves preocupacions i necessitats, així com també accions que hagin dut a terme per revertir situacions complicades que hagin pogut patir. La jornada del 13 de maig ha de ser un punt de sortida per ampliar el debat i fer arribar les conclusions a qui pertoqui a partir de l'octubre. L'idea és que a l'octubre, a partir d'aquesta reflexió, ens puguem trobar amb l'administració i puguem doncs intercanviar opinions sobre la situació del associacionisme cultural al conjunt del Penedès i també en la situació actual i les propostes de sortida, no? Que hi ha aquesta situació. Des de la societat La Principal, el Casal de Vilafranca, el seu president, Marcel Esteve, es mostrava satisfet d'impulsar aquesta iniciativa i en destacava la importància. Animava també les entitats a participar-hi. Perquè pensem que és un debat, una reflexió, una anàlisi que ha de ser molt, molt positiu, perquè estem parlant d'associacions, d'entitats de caràcter cultural, i per tant el Casal, que és de Vilafranca, i també, i sobretot també de l'Alt Penedès, doncs volíem ser-hi presents i destacar aquesta importància, no?, del paper de l'associacionisme, com ha dit el Ramon, i encara en un àmbit que va més enllà de l'Alt Penedès, com també apuntava, no?, el conjunt del que és el Penedès. Arnabat apuntava també que a l'Alt Penedès es poden comptabilitzar unes 400 entitats culturals, en el sentit més ampli de la paraula, i remarcava que una trobada transversal com aquesta no s'havia fet mai. Però d'entitats culturals, en aquest sentit ampli que hem comentat nosaltres, a l'Alt Penedès n'hi pot haver tranquil·lament 400. Però, clar, parlant des de corals a casals, vull dir, les mides són molt diverses, no? I llavors, normalment, moltes d'aquestes entitats tenen una federació, la Federació de Corals, la Federació d'Ateneus, la Federació Coordinadora de Centres d'Estudi, no? Però una trobada així territorial, intersectorial, diríem, no s'ha produït mai i ens semblava que era molt positiu, no? L'objectiu de les jornades és ser una eina per apropar-se a la realitat i als reptes de futur de les associacions culturals penedesenques i mirar de cercar conjuntament alternatives que afavoreixin la seva transformació i continuïtat.